avui taller d'Scrabble aquí a Perpinyà, al Liceu Arístides Mallol. Estem davant de la piràmide. Bé. Ens contemplen 3 anys des de l'últim campionat. Per exemple, cara. Però també existeix encara. Encara. Enteneu? Attends. C'est quoi ça? Heu de cercar un doble o un triple. De parole, là. Il y a chaud. Mira, aquí tens un triple de lletres. Triple de lletres. Ens ha visitat la Maria Barcons, professora de català de l'Institut Arístides Mallol.